Bon dia! Avui és dijous, dia 28 de maig i en valencià anem a treballar amb el quadernet. Anem a fer les pàgines 8 i 9. Mireu de què tracten. Jo vos ajudaré un poquet. La pàgina 8 ens diu escriu cada peu de foto on correspon. Tenim ací unes fotos i ací unes frases que hem de relacionar amb cada foto. Hem de saber el que està passant a les fotos i posar-ho baix de cada una. Però abans de llegir les frases anem a parlar un poquet sobre les fotos. Així després ens serà molt més fàcil escriure el que està passant. Mireu la primera foto. Estan tots disfressats. Ací està un xiquet disfressat de bomber, una xiqueta disfressada de bruixa i un xiquet disfressat de lleó. I pareix que estan en una festa. Sabeu quina festa és? És la festa de Carnestoltes. A la segona foto també tenim una festa, però en esta festa ningú va disfressat. I mireu el que és important. Hi ha un pastís, hi ha uns regals i hi ha uns amics. Quina festa serà esta? Baix tenim una foto en la que estos xiquets estan en un museu, però és un museu molt especial, perquè mireu, hi ha un esquelet de dinosaure. Heu anat alguna vegada a un museu d'este tipus? Són superinteressants. I per últim, fixa't en l'última foto. Mira quina roba porten els personatges. Van amb camiseta de tirants. Deu fer molta calor. I mireu on estan. Jo crec que és estiu. I això és una família. Ara que ja hem parlat de les fotos, podem anar a les frases, llegir-les i col·locar-les on toca. Quan ja hagem acabat esta pàgina, passarem a la següent. Mira, el primer de tot és observar les imatges i relacionar. Ací tenim un xiquet que ens està mostrant una foto d'alguna cosa que no sé si sabreu què és. La paraula porta dièresi, que són els dos puntets que van damunt de la U. A la pàgina número 7 del quadernet apareix esta paraula. Si no la saps, busca-la. És un pont per a dur aigua. En el número 2, este xiquet ha pintat uns animals. Pareixen cavalls, però realment són les xiques del cavall. El cavall en femení. Com es diu això? I per últim tenim ací a esta xiqueta, que crec que li diuen Raquel, que ens està explicant una coseta sobre este animal. I aquest animal sí que saps quin és, que sí? Doncs bé, si vegeu ací tenim un 1, un 2 i un 3. Hem de col·locar estos numerets ací. Llegim bé la frase per a saber quin dibuix pertany a cada frase. Una vegada hem relacionat això, hem de respondre a les preguntes. Respon, què va pintar ahir Quico? Quico és un d'eixos 3 xiquets que apareix ahí. Si has fet això bé, ja sabràs qui és Quico. I has de respondre què va fer ahir. Què fa ara Raquel? Si ja saps qui és Raquel, ja sabràs què està fent ara. Què portarà demà Guillem a classe? Si ja saps qui és Guillem, ja saps què portarà a classe. I bé, ara ens pregunta, i tu, què fas ara? I la resposta serà fàcil, perquè ara crec que tots estem fent deures. Així és que apunta el que tu fas ara.
I ja estaria lo de valencià per avui. Espere que se vos done superbé. Adeu!